Ha estat l'anunci amb què ha començat l'Assemblea de Conductors d'Autobusos de TMB, una trobada que ha servit per valorar l'aturada de 24 hores convocada pel sindicat CGT, ACTUP, COS i PSA, en contra de l'eliminació de la paga de Nadal decretada pel govern espanyol a tots els treballadors públics. Durant l'Assemblea han decidit desconvocar les aturades de 2 hores per torn que hi havia previstes per dimarts, dimecres i dijous. Així confien a reobrir el diàleg amb l'empresa per arribar a un acord sobre el compliment del conveni. Hi ha de marge fins divendres, dient que es manté l'aturada de 10 del matí a 3 de la tarda i funcionarà el 50% del servei. Si no s'arriba a un acord, els treballadors es plantegen convocar una vaga indefinida. I un cop acabada l'assemblea, els treballadors han sortit al carrer en manifestació fins a la plaça d'Espanya, un dels punts neuràlgics de la nova xarxa de bus.